Bon dia. Les noves troballes al sistema de les coves del Toll, a Mollà, confirmen que aquesta zona va ser un hàbitat estable de l'home de Neandertal durant un llarg període de temps, que va almenys des de 35.000 fins a 100.000 anys abans de la nostra era i possiblement s'allarga més enrere. Ahir es van presentar els resultats de la campanya d'excavació d'enguany, en la que s'han localitzat restes d'animals com l'ur, un bou salvatge que podia arribar a pesar 1.500 quilos i puntes de sageta per caçar. Així comença una nova edició de l'Al dia Catalunya Central d'aquest dilluns, dia 13 d'agost, que entre d'altres ens deixa els següents titulars. Alba Camps, nova delegada del govern a la Catalunya Central, fa balanç de les visites a les comarques de la Catalunya Central. La despoblació dels nuclis més petits és una de les màximes preocupacions. L'alcalde de Gironella i president del Consell Comarcal del Berguedà, David Font, es presentarà a les primàries per repetir com a cap de llista pel PDeCAT a les properes eleccions municipals. Els rescats de muntanya han viscut aquest inici de 2018 un lleuger descens. Entre gener i juliol els bombers van realitzar un total de 751 serveis, un 8% menys que en el mateix període de l'any passat. L'Acadèmia Internacional de Música del Solsona arriba a la 17a edició amb més de 40 concerts de música clàssica. Dissabte, professors i alumnes van interpretar música sacra a la Seu de Manresa. El projecte arqueològic de la cova de les Teixoneres de Mollà continua donant fruits, però sembla que es podria desenterrar molt més material. Les entitats que hi donen suport han presentat els resultats de la campanya d'enguany, que ha estat especialment curta i ha servit per reorganitzar la zona d'excavacions. La passera és nova de trinca, però el jaciment podria tenir més de 100.000 anys d'antiguitat. Això és el que investiguen els arqueòlegs que treballen des de fa més d'una dècada a la cova de les Teixoneres de Mollà. Des del 2015, en què es va descobrir material d'un campament neandertal, cada any s'han presentat noves troballes, però el 2018 ha estat un any d'impàs. S'ha construït una passarel·la per facilitar el pas de visitants i garantir alhora que els experts puguin excavar sense entrebancs. La passera està reproduint realment el que era originàriament la volta de la cova. Per tant, havíem d'anar pensant que com més avall excavéssim, les ocupacions humanes estaran més cap a fora de la cova. I és que com a mínim les ocupacions humanes daten de fa 52.000 anys. Els arqueòlegs confien, però, que a mesura que les excavacions siguin més profundes, les datacions seran més antigues i podrien remuntar-se fins i tot 200.000 anys enrere. Que hi hagin moianesos de 50.000 anys, doncs no és poca broma, vol dir que aquí hem viscut la mar de bé molts temps i tenim ganes de seguir vivint molts més anys. I fer aquestes infraestructures són els que ens dona possibilitats, a través de la investigació i de la ciència, doncs també de desenvolupar-nos econòmicament. A dia d'avui és un dels jaciments més rics de la península i les noves descobertes permetran construir la història de la Catalunya central i de tot el país. Incògnites que encara es troben sota terra i que de ben segur seran motiu de celebració. Alba Camps, nova delegada del govern a la Catalunya Central, fa balanç de les visites a les comarques de la Catalunya Central. De moment ha visitat 20 municipis, entre els quals el més gran i el més petit de cada comarca, per intentar captar les necessitats i potencialitats del territori. Després de la destitució de Laura Vilagrà pel govern de Mariano Rajoy arran de l'aplicació de l'article 155, Alba Camps ocupa ara el càrrec de delegada del govern a la Catalunya Central. Camps, que reconeix que la incorporació ha estat atípica després de 9 mesos, explica que ha trobat moltes necessitats i temes de resoldre que han quedat aturats durant aquest període. El primer objectiu que s'ha marcat, per tant, és tornar a trepitjar territori per captar què necessita cada comarca i alhora fer visible temàtiques que afecten els municipis més petits com la despoblació. Per fer-ho, visitarà el nucli més gran i més petit de cada comarca. Amb aquestes 20 visites, que no són representatives, evidentment, amb 144 municipis, però sí que hem pogut treure una sèrie de temes que hem vist que són comuns, tant d'un municipi de l'Alta Noia com un municipi de l'Alt Berguedà o d'Osona, fins i tot. I en municipis més petits, per exemple, hi ha el tema del despoblament. Doncs és un tema que es repeteix, ja sigui en quina comarca estiguin situats o que sí. Llavors és un dels temes que hem de desenvolupar i hem de treballar per revertir aquesta situació. En la seva visita a les instal·lacions del grup el 9-9 va fer explícit que una
altre dels reptes que es marca és establir estratègies conjuntes entre municipis. Pel que fa a Osona, la nova delegada té molt clar que s'ha de continuar treballant amb uns conflictes que va catalogar d'històrics, seguint la feina iniciada per Vilagrà. A C17, doncs, evidentment, seguir treballant perquè sigui una via molt més segura. L'R3, millorar el funcionament de la línia de l'R3, hi ha el tema de les Càrnies d'Osona, són temes que tenim sobre la taula i que, per tant, seguirem treballant i com ja ho feia l'anterior delegada i tenint-ho com a màxima prioritat. Camps va acabar la seva visita a Osona a Santa Cecília de Voltregà, abans de continuar la seva ruta per les comarques de la Catalunya Central. L'alcalde de Gironella i president del Consell Comarcal del Berguedà, David Font, ha manifestat a través del seu blog la intenció de tornar-se a presentar com a cap de llista pel PDeCAT a les properes eleccions municipals. Abans, però, haurà de superar el procés de primàries que s'iniciarà al setembre. A 9 mesos de les eleccions municipals es van perfilant alguns noms de cara a les llistes que presentaran els partits polítics i es van desvetllant algunes incògnites. És el cas de Gironella, on l'alcalde David Font, del PDeCAT, ha governat 2 legislatures amb majoria absoluta. A través del seu blog, Font ha fet pública la intenció de tornar-se a presentar a les eleccions municipals per seguir transformant Gironella perquè segueixi viva i dinàmica, perquè la gent se l'estimi i se'n senti orgullosa. En l'escrit, Font fa balanç dels 2 mandats en els que s'ha endreçat econòmicament l'Ajuntament i s'ha donat sortida a necessitats del dia a dia i a projectes de gran abast per tota la població, acompanyant i donant oportunitats als qui més han patit i estan patint les conseqüències de la crisi. Font haurà de superar el procés de primàries que s'obrirà a partir de setembre i demana als associats del partit que li facin novament confiança per seguir treballant cada dia per Gironella, per fer realitat la llista de projectes de futur que segueix sent més llarga que la de projectes realitzats. El monjo de Montserrat, Sergi de Sisgelpí, ha rebut una amenaça de mort per l'humiliant defensa de l'1 d'octubre, que va llegir una setmana abans del referèndum, el 24 de setembre de l'any passat. Que així sigui. En la prèdica, el pare de Sisgelpí animava a dir no a la repressió i sí a la llibertat i al respecte dels drets més fonamentals. Denunciava que el poble català veia amenaçat un dret tan senzill com el de ser consultats i feia una crida a no mirar cap a l'altra banda. Ara, Sis ha publicat un escrit en el seu blog personal en què explica que amb motiu de l'homilia del 24 de setembre va rebre una amenaça de mort. El monjo ha reflexionat dient que les crítiques són especialment bones si es fan amb estimació i criteri, però que a ell no se li acudiria mai amenaçar algú de mort, ni que pensés que n'ha fet una de grossa. A tot això afegeix que, encara que vingués d'una sola persona, al primer moment li va fer impressió, perquè sempre hi pot haver un eixelebrat, diu, que faci un disbarat, però que en cap moment no es va sentir penedit d'haver defensat els drets humans. Sergi d'Assís també explica que va declinar una allau de sol·licituds de mitjans per fer-li entrevistes després de l'homilia en defensa de l'1 d'octubre. Afegeix que no va estar inactiu durant aquells mesos i que hi ha molta feina per fer i moltes maneres d'ajudar, però que a nivell de xarxa sabia que pararia un temps i que no tornaria a escriure, ha puntualitzat el monjo de Montserrat. El monjo assegura que les paraules que va dir en què mesos enrere l'Església havia de defensar els drets humans no eren buides, sinó que tenien aplicacions concretes. El president de la Generalitat, Quim Torra, ha mostrat el seu suport al pare de Montserrat a través de les xarxes socials. En una piulada, Torra li ha enviat una forta abraçada. Com cada diumenge, ahir centenars de persones es van reunir davant del centre penitenciari de Lledoners per donar suport als presos independentistes a través de la música. Aquest darrer diumenge, però, va ser molt més multitudinari i és que els Músics per la Llibertat s'hi van sumar 2 corals de les Terres de Lleida encarregades de marcar les cançons que van seguir la resta de concentrats que es trobaven davant de la presó. En aquesta nova convocatòria de Música per la Llibertat, a banda de la gent provinent de les ciutats i pobles més propers, s'hi van afegir fins a 5 autocars provinents de Lleida. Això va provocar llargues cues per arribar al centre penitenciari. A l'esplanada del darrere de Lledoners s'hi van col·locar tots els cantaires que, acompanyats d'una multitud, van entomar alguns èxits sonats amb les estrofes canviades fent referència a la situació política actual. Al voltant de Lledoners es va omplir de banderes, pancartes, xiulets i crits de llibertat presos polítics, una acció que des de Músics per la Llibertat mantindran fins que no surtin els presos polítics. 2 corals de Lleida, un autocar de Mollerussa, la setmana passada va venir també el gegant d'Oló, l'altra setmana de Vilafranca del Penedès, Castellers,
I, és clar, vull dir, això és un mai parar. I aquest divendres està previst que hi hagi una... Bueno, no sé si cabrem aquí. La propera gran concentració que s'espera davant la presó de Lledoners serà aquest divendres, 17 d'agost. Entitats sobiranistes estan organitzant una trobada davant el centre penitenciari en homenatge a l'exconseller Fort, just quan es compleix un any dels atemptats jihadistes de Barcelona i Cambrils. S'espera que aquell mateix vespre el president Quim Torra visiti l'exconseller a la presó després dels actes d'homenatge a Barcelona. Els rescats de muntanya han viscut una baixada puntual aquest inici de 2018 a causa, principalment, de les condicions meteorològiques. Tot i així, segons el cos de bombers, es tracta d'una davallada poc significativa. En el marc d'un exercici de rescat simulat a Montserrat, els bombers han explicat que entre gener i juliol s'han realitzat un total de 751 serveis al medi natural, per sota dels 825 que es van fer l'any passat en les mateixes dates. D'aquests, el Bages és la segona comarca on més actuacions s'han dut a terme, 51 en total, mentre que el Berguedà han estat 36, a Osona 26 i el Moianès 9. En totes les comarques, la tipologia de servei que més s'ha realitzat ha estat el de rescat de muntanya, com el simulat al massís de Montserrat. Francesc Ferrer, sergent del cos de bombers de la Generalitat, creu que l'augment no és conseqüència d'un augment de les negligències, sinó que, segons ell, va clarament lligat a l'increment de visitants a les muntanyes catalanes. No necessàriament ha de ser per imprudència, sinó és perquè augmenta el nombre de gent que surt a la muntanya. Per tant, quan hi ha més gent és més fàcil que hi hagin incidents i accidents. Aquesta també seria una cosa a tenir en compte. No cal que tots els incidents, accidents sigui perquè sigui una negligència, en tot cas. Però des de nosaltres, evidentment, el que farem i seguim fent és donar consells de seguretat perquè la gent sigui responsable a l'hora de fer activitat al medi natural, això és evident. Segons les dades dels bombers, el major nombre de serveis es produeix durant els mesos d'estiu. Els caps de setmana és l'altre moment àlgid dels serveis al medi natural. I els gossos també poden jugar un paper molt important en els rescats. El mantrailing és el rastreig de persones utilitzant gossos en tot tipus d'entorns a partir de l'olor humana específica de cada persona. A SEPA, aquest cap de setmana, n'han fet una exhibició per ensenyar aquesta modalitat, però també per posar en relleu la importància d'aquesta pràctica en situacions de risc o rescat de persones. Una gorra, les claus del cotxe o una samarreta, però també un seient d'un vehicle, un banc on hem segut, o el lloc on es va veure una víctima per última vegada. Són alguns dels estímuls que ajuda a percebre la pràctica del mantrailing, utilitzat per rastreig de persones. El gos que practica el mantrailing només necessita que se li indiqui l'olor de la persona a trobar i després que el guia li doni l'ordre perquè el cerqui. El més important és, jo diria que és la figura del figurant, i que té de saber motivar, té de saber el que al gos li agrada, si li agrada el joc o li agrada el menjar, perquè serà la seva recompensa i que realment si et roba, pues, la seva recompensa la tindrà. Llavors aquesta feina ho fa molt el figurant. Si el figurant és una persona molt motivada i tal, pues, el gos acaba entrant en aquesta dinàmica i és un esport super maco per ell. Tots els gossos són aptes per practicar el mantrailing, però els gossos caçadors, els beagles, els bretons, són els més adequats per operacions de rescat. Tot i així, la pràctica d'aquesta disciplina és beneficiosa per totes les races i ajuda a enfortir els vincles entre el gos i les persones. La tinc des de que tenia 4 dies i ha crescut en mi, l'he ensenyada jo, i suposo que també ens ha sortit també la prova per això, eh? El tema de seure, el tema de lo típic, no?, que els hi fem, pues, de fer la volta, el pam-pam morta, i això ho fem també en premis. I molt bé, és molt maco. Els participants a l'exhibició van haver d'ensenyar un objecte al seu gos i amagar-se fins a 3 vegades perquè l'animal seguís el rastre de l'objecte i arribés a trobar l'amagatall. Més de 130 nens i nenes van participar dissabte a les curses XS de la Trail Moixeró de Bagà, en l'edició més nombrosa de les que s'han disputat fins ara. Les curses infantils que acompanyen les competicions de trail s'han consolidat com una escola de futurs corredors d'un esport en alça. Dissabte, més de 130 participants van disputar les categories de mini benjamí, pre-benjamí, benjamí, alaví, infantil i cadet entre nens i nenes. El circuit al voltant de la vila de Bagà variava de llargada en funció de cada edat, però combinava terreny pla, pujades, baixades i corriols, seguint a escala l'exigència d'una competició de trail.
L'augment del nombre d'inscrits a les curses XS en relació a altres edicions és una fotografia fidel de la importància que aquest esport està agafant a nivell d'activitat extraescolar. Cada cop més nens i nenes del Berguedà s'apunten a escoles d'iniciació al trail, sent aquest esport el que està guanyant més adeptes, fins al punt de desbancar el futbol com a activitat preferida per la canalla en la formació física. Aquest augment es deu en part a l'èxit de corredors com Pau Bartoló, Núria Piques o Clàudia Sabata i a la facilitat per practicar-lo a les muntanyes de casa. Per això, participar en curses XS permet als més xics continuar la seva progressió en el món del trail, atès que, a més de competir, les curses tenen un grau de formació ideal perquè els infants agafin l'hàbit de l'alta competició. Paral·lelament a les curses infantils, dissabte també es va disputar la vertical de la Roca Tirabal, la cursa que per primer cop formava part del calendari de la Moixeró Trail, reservada als especialistes del quilòmetre vertical. La victòria absoluta va ser per Jordi Bolet, amb un temps de 31 minuts, 15 segons. En noies, la victòria va ser per Ana Benavides, amb un temps de 45 minuts, 23 segons. En total, 35 participants van prendre part en aquesta primera cursa vertical, un èxit de participació tenint en compte l'exigència del recorregut i que la competició es va fer a la tarda. S'ha presentat a Cercs la 28a Caminada Popular, que per segon any consecutiu destinarà els beneficis a l'Associació Pro Disminuïts Psíquics del Berguedà, Taller Coloma. Aquesta és la segona prova solidària del calendari a Cercs, que vol consolidar el model d'esport, salut i solidaritat. El proper 26 d'agost, els camins de les muntanyes de Cercs tornaran a acollir per 28a vegada la Caminada Popular. Igual com es va fer l'any passat, enguany tornarà a estar vinculada a la solidaritat gràcies a la col·laboració a tres bandes entre l'Ajuntament, l'Associació dels Correcamins de Cercs i el Taller Coloma, depenent de l'Associació Pro Disminuïts Psíquics del Berguedà. Enguany, a més d'aquesta caminada, Cercs ha acollit la cursa solidària dels bombers. Totes dues proves estan plenament consolidades i han tingut bona acollida, seguint un model d'esport, salut i solidaritat que des de l'Ajuntament es vol potenciar. És molt important poder gaudir de les nostres contrades, de que vingui molta gent, perquè això voldrà dir que hi haurà més gent participant i més gent col·laborant, ja que una bona part dels ingressos que es fan amb aquesta caminada van al Taller Coloma, que és, per mi és l'entitat primordial que tenim en aquesta comarca. La tasca que ells fan des de fa tants anys és una tasca fonamental i importantíssima i que crec que els hi tenim que estar molt, molt i molt agraïts. La caminada de 15 quilòmetres de recorregut segueix el circuit clàssic per les muntanyes dels voltants, amb l'al·licient afegit d'explicacions culturals sobre l'origen dels Masos de Vilosiu, un dels patrimonis arqueològics més importants del Berguedà. Sortirem de Sant Jordi, anirem a passar pel costat del Pujolet de Dalt, travessarem el torrent de les Garrigues, pujarem cap a Caselles i cap dalt, a sota el castell de Blancafort, passarem per davant dels Masos de Vilosius, a l'A i al B, i ja pujarem a la Font de la Salamandra. L'any passat es van recollir 200 euros a través de les inscripcions a la cursa, una xifra que des de l'organització s'espera superar el proper 26 d'agost. L'Acadèmia Internacional de Música de Solsona ha omplert per primera vegada de música la seu de Manresa. En el marc de la capitalitat cultural catalana que ostenta la ciutat, l'Acadèmia va oferir un concert únic de professors i alumnes. L'altar major de la seu va acollir durant una hora i poc més un programa musical que va comptar amb la presència d'importants músics com l'organista Johannes Jeffert, les violinistes Simons Gargen i Anna Blackmore i Hillel Zori, el violoncel, a més de 24 estudiants de l'acadèmia, una combinació que l'organista Jeffert valorava molt positivament. And all together, I think in this wonderful building, this is a great, great event for musicians to perform in a place like this. The standard of young players nowadays who are practicing seriously and wanting to enter a career, this is amazing. They are wonderful and they are certainly doing so well that teachers have so much interest in being with them and helping them a step more to go. El concert estava conformat principalment per un programa de música sacra. El primer tema de Mozart fou Kirchensonaten per a dos violins, violoncel i orgue, seguit del solo de violí Fantasia per a violí sol de Telemann, interpretat per Simon.
Després, Geffert, considerat un mestre de la improvisació i un dels millors organistes, va reproduir Preludi i Fuga, una peça que va omplir la gran basílica de la Seu del so del seu orgue. L'AIMS Festival és un cicle de concerts que organitza actuacions de solistes de les principals orquestres i òperes d'arreu del món i catedràtics d'alguns de les escoles superiors de música de primer nivell internacional. L'organitza l'Acadèmia Internacional de Música de Solsona, que ha passat dels 27 alumnes el 2002 als 95 en aquesta 17a edició. Mollà ha donat el tret de sortida a la Festa Major, que va començar divendres i durarà fins al 17 d'agost. Durant aquest cap de setmana s'han celebrat alguns dels actes més destacats del programa, com la Festa de la Cabra d'Or, el pregó o el concert del cantautor islandès Halldór Mar. Ja fa anys que es dedica a la música, però estar al capdavant d'un programa de televisió l'ha ajudat a difondre el seu talent i arribar més públic. És l'islandès Halldór Mar, que aquest dissabte va aconseguir omplir el carrer de la Tosca de Mollà en el seu concert a la Festa Major del municipi. L'islandès, que coneix la cultura d'aquí com qualsevol català de soc arrel, va contagiar el seu optimisme al públic, que cantava en català alguns dels seus temes de Lluís Llach o Maria del Mar Bonet versionats a l'anglès. El compositor té previstos ara diversos concerts durant el que queda d'estiu. El que queda aquest estiu, doncs demà mateix sóc a Amposta, la setmana que ve el 19 a Sant Carles de la Ràpita, que hi ha un festival, i després tenim l'acústica de Figueres, ja seré, i després a Barcelona, per exemple, a la Mercè, per la Mercè, doncs estarem tocant a l'escenari d'Europa FM. El concert de Halldór Mar ha estat un dels plats forts de la Festa Major de Mollà, que continua ara amb altres actes destacats com el concert dels Catarres, el Gran Concert i el Ball de la Festa Major o la Cercavila de Gegants i Capgrossos. I demà arriba a Manlleu el Serpent, que celebra el seu 13è aniversari. Una edició que comptarà amb més de 300 participants i amb algunes novetats, com per exemple la possibilitat que els infants donin la pipa a l'animal per no tornar-la a utilitzar més. El Serpent de Manlleu és conegut per la seva fúria i els focs que escup el seu pas mentre persegueix els vailets que li han robat el diamant. Però aquest any també tindrà una cara amable, i és que es dedicarà a recollir les pipes de tots aquells nens i nenes que no la vulguin utilitzar més. És una de les novetats per a aquesta edició de la festa, que comptarà amb més de 300 participants. Ens van arribar unes pipes perquè li féssim arribar al Serpent, perquè hi havia una nena que s'estava fent gran. Doncs aquest any engeguem una proposta, que és dona la teva pipa al Serpent. Llavors tindrem un punt de recollida de pipes per a tots aquells nens que han decidit que toca fer el pas. La festa es concentrarà en una sola jornada, que arrencarà amb la Caminada a la Devesa, que l'any passat va ser tot un èxit amb més de 600 persones. Després dels jocs i el dinar popular serà el torn del Serpent dels Menuts i la Llegenda, fins que a les 10 de la nit farà aparició el Serpent per la Devesa. Aquest any incorporem sabeu que hi ha una fruiteria, una taverna, la vida normal, i aquest any incorporem les fàbriques. Aquí a Manlleu és un lloc de fàbrica. Per tant, volem afegir aquest nou ítem de la vida d'un treballador que surt de la fàbrica. La festa acabarà com cada any a la plaça Fra Bernadí, on seguidament tindrà lloc el concert de Diversiones i el ja tradicional Salt del Diamant. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Adéu-siau. Amb aquesta fotogènica imatge començava la jornada des de Sant Pere de Torelló a la comarca d'Osona, amb aquest cel entremig i molt ennuvolat, com també núvols que es podien observar des de Barcelona, des de l'Observatori Fabra, amb aquesta imatge de núvols mitjans i baixos. Hola, i és que la jornada d'avui dilluns ha estat força tranquil·la en comparació a la tarda d'ahir, on vam tenir xàfecs i tempestes que afectaven a molts punts de Catalunya. Com podem observar amb el mapa de precipitació acumulada en la jornada d'ahir, els colors verdosos representen valors de més de 20 mil·límetres que sobretot es donaven a punts de la meitat nord del país, amb acumulacions, per exemple, per sobre dels 80 mil·límetres a Espot, al Pallars Sobirà. Com dèiem, la jornada d'avui ha estat marcada pel pas dels núvols baixos i mitjans de sud-est cap a nord-est, i ja cap al migdia quedaven restringits a punts del quadrant nord-est del país. S'espera que de cara a la tarda aquests núvols
cobreixin gairebé la totalitat de Catalunya, això sí, més compactes a la meitat nord i també al quadrant nord-est, on podran haver xàfecs i ruixats acompanyats localment de tempesta i calamarsa o pedra petita. És per això que s'ha emès un avís per acumulació de precipitació de més de 20 mm en 30 minuts a les comarques assenyalades en color groc, comarques sobretot del quadrant nord-est i també de la Catalunya central. De cara a la jornada de demà, la situació començarà tranquil·la, això sí, de matinada podran haver alguns xàfecs, sobretot al litoral central i sud del país, tot plegat amb una temperatura mínima que baixarà una mica respecte a la jornada de dilluns. És per aquests xàfecs de matinada que continuarà vigent l'avís, sobretot a les comarques assenyalades, comarques del litoral central i litoral sud. De cara a la tarda, també creixement novament de nuvolades, això sí, quedaran ja més restringides al quadrant nord-est del país i també al Pirineu, on s'espera algun xàfec molt aïllat i dispers, sobretot a punts de l'interior del quadrant nord-est. A la resta del país, força clarianes i una temperatura màxima en descens, valors al voltant dels 30 graus a la meitat nord i més alts, sobretot a punts de Ponent i de la Vall de l'Ebre. De cara als propers dies, el més destacat serà l'estabilitat que tindrem la jornada de dimecres amb domini del sol i ja a finals de setmana els xàfecs podran afectar qualsevol punt del país, tot plegat amb una temperatura que no patirà massa canvis. I de moment és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.